tornarem a fer un altre vídeo per la Thermomix. Espero que aquesta vegada surti millor que el primer, la veritat. I, bueno, aquest cap de setmana estic convidada, bueno, amb el meu home i el meu nen estem convidats a una calçotada i alguna cosa s'ha de dur. M'han dit que postres no puc dur, no puc res d'això, doncs em sembla que el que faré al final serà un pa amb mantega d'all. És una mica més especial perquè ja veureu amb el temps que vaig agafant receptes una mica tot arreu. És una recepta alemana, la del pa, però igualment us la traduiré i així la podeu fer a casa també. I ara el que volia fer era la mantega. El més fàcil seria comprar un paquet amb 250 grams de mantega i fer la mantega així amb all i tal. Però aquesta vegada, abans que se'm caduqués la nata que tenia líquida d'aquesta de muntar, he decidit fer mantega, provar a veure què tal surt i així ho veiem plegats. Penseu que és el primer cop que la faig i veurem què passa, d'acord? Doncs vinga, som-hi. La recepta és del llibre imprescindible de la Thermomix, d'acord? I la recepta que faré és la que diríem de fer mantega. Llavors necessitarem mig quilo de nata per muntar. Ha de ser aquella de 35% de matèria grassa, sobretot, eh? No agafeu la de cuina perquè segur que no surt. Aviam, posem el mig quilo, 500 grams. Que ja he fet el càlcul ràpid, ja tinc 3 pots, sobretot ha d'estar ben fred. Aquesta ha estat una hora en el congelador i després l'he passat a la nevera. He hagut de posar el rellotge per no oblidar-me que la tenia al congelador, perquè si no, se m'hagués quedat allà i jo hagués passat la tarda tan feliç. Ja tenim 370 grams. També mireu, quan tingueu una nata d'aquesta de muntar, abans d'obrir el pot, el que hauríeu de fer per anar bé és remenar, més que remenar-lo, és moure'l perquè es barregi la grassa, perquè no està sempre uniforme, la grassa repartida per tot el líquid. Llavors el que jo faig és allò, agafo el tetravic, la vaig apretant i després sí que l'obro, d'acord? Llavors, la recepta ens diu que posem la nata al vas, això ja ho hem fet, i ara programar 5 minuts, velocitat 4. I estarà força estona. No sé si us ha passat mai, volem muntar nata i acabar fent mantega, a mi sí que m'ha passat, però així expressament mantega no m'he fet mai. Doncs apa, 5 minuts, velocitat 4. Quan passin aquests minuts, ens tornem a veure. Doncs bé, els 5 minuts han passat, en veritat n'han passat 6. El primer cop, quan ja ha sonat pels 5 minuts, quedava com si fos una nata molt i molt i molt espessa. Però tot i així encara no s'havia separat el que és la grassa de la mantega del líquid. Li he donat un altre minut més i increïble la diferència, us l'ensenyo. Ara sí que podem dir que tenim separat el que és la mantega del líquid, ho veieu? Es veu ben bé, eh? Ara el que ens ha dit la recepta és que hem d'afegir-hi 100 grams d'aigua freda. Perdoneu perquè no l'he preparada, però el que faré perquè estigui ben freda és deixar reixar la geta fins que estigui ben freda, que no tira temps. Això a l'estiu trigaria bastant més, eh? No penseu que no. Però ja se sap, l'hivern. Aviam, ja ens diu, afegim l'aigua freda i programem un minut velocitat 4. 100 grams d'aigua freda i un minut velocitat 4. Un minut velocitat 4. Sembla que s'hi va. Ara encara està més separat. Ara sembla que tinguem llet i la nata per un altre costat, clar, hi ha més líquid i hem fet més la pasteta. I ara el que ens diu és que l'hem de colar, posa en el cistellet, però jo el que faré és agafar un colador una mica bastant més fi. Això seria el que dèiem la suero de mantequilla i barrer-te amb l'aigua. I això que baixa aquí, no sé si ho podeu veure des d'allà, és la mantega. Que trobo que està fantàstica. Ara quan l'apretem bé per treure tot el líquid, si no és història, l'apretem.
Més bo que llenci, perquè està tocant el repàs de baix. I seguim apretant perquè perdi tot el líquid. Una cosa de saber, molt important, que tingui tot el líquid fora, si no, es posa ranci la mantega. Estiguem-vos pensant a agafar un drap, ficar-li dins i apretar-lo. Em sembla que és el que faré. Un segon. Jo a casa tinc uns draps d'aquests que inclús faig servir per colar la sopa. Aviam com ens ho fem això. Posaré aquí. Poso la mantega. Opsa. Que no perdem tampoc. No és plan. Ja que la fem que estigui bé i bona. I la conservem tota. I ara sí. Seria gairebé com m'està fent un formatge, eh? Segons la recepta, ara seria el moment aquest que l'embolicaríem en un paper film o posaríem un motllo o el que sigui. Mireu. Una bola de mantega. Però com us he dit, hem de seguir amb la recepta perquè vull fer una mantega amb all i herbes. Si em doneu un segon, netejaré no gaire la màquina, ja us ho dic ara, és més aviat aixugar-la. Inclús en algun foro de termomix d'Alemanya i així, he estat llegint que el que recomanen és passar la mantega per un paper crep, per realment eliminar tota l'aigua. Paper crep no deixa de ser un paper de cuina. I així aixugant ben aixuta. Fantàstic. Doncs apa. La mantega ja la tenim. I ara anem al que seria fer la mantega d'herbes. Què és una mantega d'herbes? Una mantega d'herbes, per mi, i el que he viscut sempre a casa, era una mantega que portava all, julivert, de vegades cibulet, les herbes que es volguessin. I a casa sempre les hem fet servir a les barbacoes, allò agafant un tall de xurrasco o el que sigui, agafant una mica de mantega d'all i ficar-li sobre, com qui va untant l'all i oli. És una cosa diferent, no sobre una torrada, queda fantàstic. Doncs apa, segons la recepta, agafarem una dent d'all, julivert, que ja veieu que jo no em trenco pas el cap, el compro bo i net i llestos, el cibulet més del mateix, i com que ja tinc les tisores aquí fora de veure la mantega, apa, cap a dins, que el resto ho treballarà a la màquina. I ens faltaria una miqueta de sal. Cada moment el que posaré serà només mitja cullereta i tastaré la mantega. I amb el vostre permís començaré trinxant les herbes. Això us aviso ja que no tinc recepta, us l'escriuré, però més o menys aniré fent segons em sembla el picar i tot això. Bé, provaré velocitat 5, a veure què tal, queda l'all. Ho fem 10 segons. Per mi això encara està una mica massa gruixa. Posarem a la velocitat 6. I aquí ja sentim la ganiveta que queda lliure. Ja comença a fer aquella oloreta que m'agrada. Ja mateix l'espàtula aquí. Ho baixo tot. Me barreja l'oloreta boníssima d'all i julivert. I llavors el que faré és afegeixo la bola de mantega. I aviam què tal es mescla. Perquè això sí que n'hi gaire. Provaré si ara és primer velocitat 3, a veure què tal. Sembla que pujo una mica, la 4. Em sembla que el seu és la velocitat 4, eh? Ja, aprofitem, baixem tot el que tenim. I mireu quina massa més estupenda que queda. Ara faré una cosa que potser algú li farà una mica de malament. Però a mi no m'afegeix la veritat.
Més que res, provar si està bé de sal. Jo crec que més no li cal. I em sembla que ja estaria això. Ara direu, i això com li donem forma si no tenim cap mollo així petit, no tenim res. No hi ha problema. Com diuen els alemans, que no cunda el pànico. Agafem un paper film. Normal i corrent. Veiem. A mi el que m'agrada és enganxar-lo una miqueta allò on treballem. I aboquem la mantega. Aquesta que hem fet d'herbes. Dir-li d'herbes per dir-li d'una altra manera, que a mi m'agrada dir-li també de d'all, però bueno. Mirarem que quedi una mica ben distribuït. Ens enganxo una mica el film, per no patir. Ho aprofitem tot. I ara emboliquem. I aneu fent passades així per sobre un arbre. I aquí teniu un fantàstic xurrete de mantega d'herbes. Espero que us hagi agradat i en el proper vídeo us faré aquest pa que us deia amb la mantega d'herbes i all. Espero que us hagi agradat molt, intenteu a casa, que no costa gens, aprofiteu la màquina. Adéu!